Hola. Nunca hablo con Isabel por el allá, normalmente. No. Sí, por el allá. No sé, no somos de talla. Sí, por el allá. ¿Sí? Me acuerdo de con Isabel por el gimnasio. No se puede eliminar. Sí, después de eliminar. No se ha conservado. Vaya, lo esperaba. Grave. ¿Y qué? No sé, dígase. Hoy, tengo de sofá. Espera. ¿Qué opinas de... ¿Qué opinas de Activamen? De la salida de Activamen. Pero mira que hago yo, no me vídeo. A ver, ¿cómo es que opine? ¿Activamente? Sí. Hombre, que a mí es una asociación, una app de personas un petit de trastorn mental en primera persona, tal com diu. Tal com diu la pròpia descripció de l'associació. Sí. ¿Y qué piensas que es? ¿Que va bien, va malament? ¿Tú cómo lo decidirías? Home, va bé, perquè fomenta activitats i les activitats aquestes pues, als camps, les trobades aquestes que feu, Fomenta també... el teatre emocional, doncs, són activitats que tenen lloc que poden ser positives, no? I a part també fomenta la socialització entre persones que podrien, d'altra manera, potser podrien quedar una mica Excluidas. aïllades, excluïdes o aïllades. Després també hi ha per aquesta de la pròpia cultura, no? Que permet que les Sortida. persones puguin sortir a uns preus reduïts d'assistir a eventos culturals. I això també està bé. I també, el que tu has dit, la sociabilització i a part la integració. Exacte. També permet la inclusió i a part la... Treballem amb els tallers de contacte. Tallers de contacte estan oberts al barri i permeten la sociabilització, però a part amb gent del barri, amb gent de fora. Amb gent de fora del nostre cercle, del que és Activament. Així conèixer-nos. Això està molt bé també, no? Tu creus que, ara preguntaré, no t'enfadis, que els teus amics, entre cometes, normals, que no tenen... Normals, tu has estat normal. Els teus amics m'han acceptat? Em van acceptar des del començament? Claro que sí. A pesar de que jo tinc un trastorn mental? No, claro que Com sí. s'ho van prendre quan els vas dir? La meva xicota té un trastorn bipolar. Ja ho sabia. Com s'ho van prendre? Bé, malament, Bueno, indiferent. un trastorn bipolar es pot tenir, no sé, portavieres. O que tingui Però una quan s'ho mà van prendre massa la teva marcada. família, els teus amics, els teus coneguts? Es van espantar, van sortir, No. van dir, deixa aquesta noia, deixa aquesta noia. No, això no m'ho han dit O en pas. quin lloc t'has fotut, Miquel? No, això no m'ho han dit Quan s'ho pas. van prendre? Cada qual té les seves problemes, no? És com si algú et digués, ui, no surtis amb el que no, que porta ulleres. Sí. Perquè mai podrà Ja, conduir un cotxe, però... però no Ja, m'entén. però no s'ho ha... Ja. Cada qual, hi ha gent que té uns problemes, hi ha gent que té uns altres, hi ha gent que té les malalties, hi ha gent que té uns altres, hi ha gent que té uns trastorns, hi ha gent que té uns altres trastorns. Ja. Tampoc no es pot agafar la gent i separar-les o Ja, marginar-les. però no es va distingir un trastorn. Jo tinc dos trastorns, no? Un mental i un físic. Però no es va distingir Neurològic. un neurològic, això, un neurològic. No va distindre un trastorn neurològic a dir d'un trastorn mental. La diferència és abismal. Saps? És molt més acceptada la malaltia neurològica a la malaltia física. Està més ben reconeguda. La malaltia mental. A la malaltia mental, això que tu dius. Bueno, perquè sempre la malaltia mental s'associa sempre a comportaments una mica antisocials, una mica comportaments una mica diferents del comportament habitual, per dir-ho d'alguna forma, no? També fomenta molt pel cine, fomenta molt també per mitjans de comunicació, que també provoca també
aquest estereotipo, ¿no? De, ui, és un mala mental. Ui, ui, ui. No, sempre hi ha aquest ui, ui, ui. Que bueno, que bueno, pues forma part una De boja, mica... de goig, de... no? Sí, són estereotipos que s'han de crear, que no tenen per què ser... O sigui, que tothom estigui, totes les persones amb trastorn mental formin part d'aquest estereotip. Exacte. Sí. Estereotipos creats per cinema, fonamentalment. Per cinema o pels mitjans de comunicació, que ho exageren tot a lo bèstia, a lo bèstia. Quan tu Sí, dius, quan tu dius. fonamentalment, sí. Sí. Però també jo també vull dir una cosa, també. Digues. Que entre els propis malalts mentals també s'estigmatitza. Com se sembla que s'estigmatitza? Perquè vosaltres mateixos moltes vegades dieu, ui, este està boig, ui, este no sé què, ui, este no sé... També hi ha una mica d'estima entre els propis membres. No, no penses. Jo ho he vist. A què vol dir? Bueno, pues, ho he vist en quan... Pues, en quan a vegades parleu de terceres persones que són del propi grup, els dieu... Això, dieu, ui, este està boig, este no sé què, este té un comportament no sé què. I bueno, el teu comportament és justament així perquè està malalt. Igual que vosaltres, igual que qualsevol persona del grup. Això també és una part una mica, també. Això també teniu que tenir molt en compte, no estigmatiteu els vosaltres mateixos. I això ja ho he dit bastantes vegades. Bueno, Miquel, però... Bueno, el nom ja ho dic perquè és una cosa que teniu que tenir en compte també. Que si entre vosaltres mateixos us estigmatitzeu, què voleu esperar de la gent que no fa part del col·lectiu? Això és una cosa que tindríeu que tenir en compte. Però... No, però no. Jo només ho dic com a recomanació. Perquè tinc molt en compte. Com, per exemple, imagina que fas un col·lectiu de defensa de... No sé, defensa de la gent que té... Bueno, una tonteria. De la gent que té el nas de Pinotxo. Sí. I... Bueno, per ficar un exemple, estic ficant un exemple molt així, molt d'això, no? Que la gent que tingui nas llarg, fem un col·lectiu per no ser discriminats per nas llarg. I entre ells mateixos, anessin rient un dels altres. Ui, mira quin nas més llarg que tens, mira quin nas més llarg que tens. Oh, ostres, estic... No, home, no. Se suposa que s'han de defensar mútuament, ens hem d'atacar mútuament. No, però a vegades ens ataquem perquè també a la persona a que tu dius t'ataca i és mutu. Bueno, però un tret que entendre que potser l'altre l'ataca, perquè degut al seu problema, al problema de salut mental, té aquella reacció que altrament no tindria si no tingués aquella malaltia. Llavors també és un dia comprensiu, també, a vegades. Ja. S'ha de ser comprensiu. Vosaltres voleu que la resta de la gent sigui comprensiva, però vosaltres no sou comprensius amb els companys. Jo crec que ahir també tindríeu que ser més comprensius. Ja que ho coneixeu en primera persona, coneixeu les susceptibilitats de que provoca aquest tipus de condició, pues, podria ser el primer en donar exemple. A ver, no me atento a qui parla, però... Bueno, jo parlo en general, no parlo de ningú concret, però parlo en general, que hi ha moltes vegades que us critiqueu, us critiqueu, i però de dir, Bueno, però tu no... també criticaves a lo millor algun company de feina o qualsevol cosa. Això és una Però jo conducta... estic parlant que a nivell associatiu i a nivell defensant, jo he sentit la paraula, este està loco, o esta està loca, o no sé què, no sé quantes. A veure, per això no puc dir entre vosaltres, no puc criticar entre vosaltres. No parlo de ningú concret, jo parlo de situacions que jo he vist freqüentment. Vosaltres tindríeu que ser els primers a entendre que una persona pot estar amb una Ja crisi t'entenc, etiqueta, o amb ja ho una sé, ja crisi ho sé. o que aquella persona, millor, les paraules que ha dit amb un estat d'ansietat, però les ha dit justament per això, amb un estat d'ansietat que altrament no hauria dit si no hagués tradut l'ansietat. I si no hauria sigut conscient d'això. Però bé, és una recomanació. No, No. sí, ja ho sé, però jo ara mateix no sé a qui parles. És que no parlo de ningú concret, parlo de situacions.
Viste que yo he vivido varias vegades en diferents persones. No estic parlant d'una persona. No estic parlant d'una persona concreta, ni estic parlant de tu, estic parlant en general. I ja està. Bueno, pues... No sé a qui parles. Que t'he dit que no parlo de ningú. I en general... Tot està bé. Sí, tot està bé. Això és una situació concreta que tu dius, no? La teva queixa és aquesta? No, no és una queixa, és una recomanació. Una recomanació, però no cap advertència, una recomanació que tu fas. Una recomanació que faig. Vale. Hòstia, 10 minuts portant gravat? 10 minuts? 10 minuts, sí, 10 minuts i pico. Una recomanació que tu fas, que la tindrem en compte, a l'entitat. I res, i bueno, i dic que les acollides són els dilluns a les 5 de la tarda i les acollides són els dilluns a les 5 de la tarda en concret a Santa Coloma, a Santa Civil Wagner, al Centre Civil Fondo, carrer Wagner número 19, carrer Wagner número 19. Sí que ho portem xerrant, no, Miquel? És que el temps passa volant. Si passa volant el temps. I... què més dir-vos? I... què us podem dir, Miquel? Digues alguna cosa més. Fins aquí la tertúlia del diumenge al matí. Fins aquí la tertúlia del diumenge al matí. Jo fumo amb el passeig, eh? Fumo bé, tio, eh? Oh, moltíssim, eh? Podries acabar tenint un edema pulmonar. Per què dius aquestes coses, tio? Perquè és el que passa quan la gent fuma molt. No, però jo fumo també pels nervis, eh? Bueno, però això no... Fumo pels nervis, tio, no la conta. Això no et sabrà de tenir un edema pulmonar. M'he donat que fumo pels nervis, tio. Ja, això no et sabrà de tenir un edema pulmonar. I jo no em conto una cosa. Hi ha molt estigma, hi ha molt estigma a la societat, i a l'estigma aquest hem de trencar l'estigma. Això ho he parlat abans. Hem parlat abans de l'estigma? Sí, l'estigma, hem parlat de l'autoestigma. I l'autoestigma que jo mateixa em creo, em provoca molt estrès. A mi, jo em poso malalta perquè em provoco estrès a mi mateixa. I aquest estrès em provoca crisis que són de 3 o 4 dies, no, Miquel? No, no passa. ¿De quan? Depèn. Sí, segur que sí, aquí. Dos o tres dies crisis, deixo l'associació. Dos o tres dies se'm passa i torno a l'associació. Sí. Xup, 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 xup. Perquè és una ciclidora ràpida. Ciclidora ràpida què és? És tindre altibaixos, així. Però estic, ara estic cautímica, des que estic amb aquest senyor, estic cautímica, no? Sí. Una mica estable, no? Bastant. Bastant estable. Estable que vol dir que no tinc cap ingrés. No? Un. Com que un? De la Torre Vila no tinc cap ingrés? No, al clínic, al clínic. A mi no tinc cap ingrés, al clínic. Ah, vas estar un dia. Un dia sí, però no. No tinc cap ingrés i està ingressada. Ingressada cap, ingressada cap. Vaig estar ingressada a casa amb el peridol, però van passar a tenir el peridol i casa, te'n recordes? Sí, sí, sí. Em vas donar el peridol. Va estar 3 dies patint aquí a crisis amb el peridol, però aquí ell i jo, aquí tira 3 dies amb el peridol. El peridol et deixa fatal, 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 fatal. Que és un medicament superfort, superfort. I bueno, i així hi ha el vídeo, no? Sí. No, però és Miquel. Bueno, tanca tu el vídeo. Sí, has de parar-ho, allà de la ratolí. Tanca-ho. Has de parar-ho. Para, tanca-ho.